Hola companys, avui ens ha tocat venir amb un local molt concret i molt específic. És una botiga que està situada a la plaça Sant Joan de Lleida. Es diu Natural and CBD i és del sector de les plantes, com veieu aquí. En principi és l'única botiga que hi ha física a Lleida de CBD, és a dir, de tot el que és el tema de les flors legal que es pot vendre i que es pot ser un negoci. Actualment està facturant i tenim aquí un altre magatzem i quarto de bany. Té una marca registrada que és Natural and CBD i la veritat és un local que paga molt poquet, està molt ben situat i és d'un sector que és l'única botiga a Lleida que té aquesta marca. A Barcelona ho estan petant i aquí està ara mateix disponible amb traspàs. Així que si esteu interessats, feu-nos una trucada i en parlem. Mireu, us ensenyem la part de fora. Així que esteu molt ben situats i ens trobareu a plaça Sant Joan.